només a Catalunya tenim més de 100.000 famílies que tenen un membre dins seu que pateix alguna demència i 7 de cada 10 persones aquesta malaltia és l'Alzheimer. I tant per això que valorem moltíssim i considerem un talent que hagis vingut aquí, que t'hagi dedicat tants anys i continuïs fent-ho a oferir una millor vida als que estan directament o indirectament afectats per aquesta causa de la demència. I és per aquesta raó que per primer que volíem és que ens fessin una petita presentació teva i que ens expliquessis com vas arribar a Faga i què és el que et va motivar a col·laborar per aquest centre. Molt bé. Doncs, mira, jo com a estudis tinc estudis en logopèdia i en psicopedagogia. Fa 23 anys, més o menys, vaig entregar un projecte amb uns coneguts que iniciaven una entitat que es deia Faga. Vam iniciar els vaig presentar un projecte en el que es treballava dins dels domicilis fent estimulació a nivell lingüístic. Era logopeda, llavors a nivell lingüístic. Va començar a funcionar força bé, treballava de forma conjunta amb una psicòloga i una treballadora social i a partir d'aquí vam escoltar les necessitats d'aquestes famílies i a poc doncs vam anar creant diferents projectes. I ara mateix soc la directora social, m'encarrego de crear projectes i tinc al voltant un equip format de grans professionals especialitzats en les demències i en l'atenció a persones amb demències i a les seves famílies i ells són els que les executen. Està molt bé això. Faig un parèntesi abans de començar a introduir el tema. Em fa gràcia el que hagis estudiat logopèdia, més que res perquè la figura de logopeda va ser clau per mi, sobretot quan començava amb el tema del doblatge. Jo estava ple de nòduls i hi havia com paraules que em costava molt dir i recordo les sessions de logopèdia que eren molt divertides i a través de jocs doncs anava com millorant bastant i era una mica sessions quasi de psicologia també amb la logopeda. I a més també el que em fa gràcia és que has estudiat logopèdia, no? Però ara mateix treballes d'una altra cosa i aquí a Talents de Barcelona justament hem tingut molts convidats. L'últim, el Jordi Ríos, per exemple, va estudiar disseny gràfic i és un gran actor. Hem tingut a molta gent que està treballant de coses que no va estudiar, no? El Gerard Oms, per exemple, va estudiar dret i es dedica a ser director de cine. Vull dir, tenim molts perfils, així que, bueno, un aplaudiment pels bons logopedes com tu. I el que veiem és que tants talents com tu en comú... Perdoneu, l'aplaudiment. Vale. El que veiem és que tants talents tenen en comú que gairebé tenen moltes coses que els desperten curiositat i tu també vas tenir aquesta sensació a l'hora de posar-te a logopèdia, però t'imaginaves realment, com està dient el Jaume, acabar treballant d'això? O ho vas fer simplement perquè t'agradava i en realitat sabies que et dedicaries a una altra cosa? Realment, durant l'inici i després de sortir de la universitat sí que vaig fer de logopeda com a tal. I ho vaig començar a compaginar, era una logopeda autònoma, en aquell moment tenia el meu despatxet amb un centre mèdic i em vaig especialitzar moltíssim amb nens, treballant en el seu llenguatge, la seva comunicació, sobretot eren nens amb algun tipus de discapacitat i a poc em vaig especialitzar més encara amb nens amb autisme. En aquell moment eren autisme, ara és TEA, Asperger, o sigui, hem anat fent camí. A poc, com que vaig presentar el projecte també a Faga, em va anar motivant, em va anar captivant i per motivacions. Això està molt bé. I llavors vaig anar baixant ritme a nivell d'atenció directa amb els infants i a poc vaig anar agafant força amb les persones grans, demenciades, les seves famílies i després amb la direcció, que m'apassiona. Crear m'apassiona i és posar-me un repte davant i anar a buscar-lo i buscar la forma perquè
tot tingui una sortida, crec que és ideal. I quan després aconsegueixes els objectius i els resultats, és ideal. I aquí ho estem fent, ho estem aconseguint. Està molt bé que hi hagin... O sigui, que al llarg de la teva carrera has tingut com coses diferents que t'han anat despertant curiositat. Creus que... Bueno, no sé si creus que hi ha més coses per un futur que et despertin curiositat o creus que ara mateix estàs en un moment on t'hi vols quedar per sempre? Ara mateix estic molt còmoda. Estic còmoda perquè Faga no para de créixer. Vale? Desgraciadament, és veritat, o sigui, cada vegada hi ha més persones diagnosticades, cada vegada hi ha més persones afectades d'una forma directa o indirecta, perquè les seves famílies, clar, no és només la persona diagnosticada, és tot el seu entorn. Nosaltres contem que d'una persona diagnosticada, almenys 3 de la seva família, del seu entorn, són afectats directes. A partir d'aquí hi ha famílies molt més implicades, altres que menys, cuidadors no professionals que també hi són. Llavors, m'apassiona la meva feina, però sí que és veritat que no només estic fent això. Durant molt de temps vaig deixar l'atenció directa a infants, i des de fa 2 anys aproximadament m'han donat l'oportunitat també de poder mostrar i créixer també en el món de l'esport, de la inclusió de nens amb algun tipus de dificultat, perquè practiquin, en aquest cas, futbol sala. I ara mateix doncs, estic compaginant totes dues aficions per mi, perquè són hobbies al final. Sí, d'això ara després en parlarem. En un moment parlarem de la teva intensitat en el món de l'esport, però també teníem entès que el naixement del teu segon fill va esdevindre un moment clau per fer un canvi de xip. I a partir d'aquí et vas voler enfocar en ajudar a endarrerir la malaltia el màxim possible. No sé si ens podries explicar alguna cosa més sobre això. El per què? Com el que tu vulguis explicar. La meva filla, tinc una filla més gran, i la veritat és que jo vaig portar molt bé tot el tema de l'embaràs, del naixement de la nena, i tot molt bé, no em va afectar. Després, amb l'embaràs del meu segon fill, que s'aporten només 2 anys, vull dir, no va haver molt de temps entremig. Sí que és veritat que vaig començar a viure l'atenció directa d'una forma... no sé, no us puc dir el que em va passar de forma interna. Algo per dins es va moure, no? Algo per dins es va moure que em va dir que m'havia d'enfocar més cap a l'altra banda i dedicar-me també a ser mare dels meus infants. I el problema segurament és perquè em posava massa amb els temes. Llavors, va ser això que em va decidir que havia de créixer a Faga i no tant a l'altra banda.